Imagini poder regalar partícules de llum a les persones que estima. Encara que aquestes partícules, els fotons, són molt fàcils de trobar, capturar-les suposa un veritable repte. No obstant, amb aquesta recepta aprendrà a construir una memòria quàntica, l'envoltori perfecte per guardar fotons. Ingredients. En primer lloc necessitem un pols de llum molt intens, anomenat pols de control. I en segon lloc, un àtom amb 3 energies possibles, a les que anomenarem nivells energètics. Per passar d'un nivell a un altre, hem d'enviar llum que vibri a una determinada freqüència. En el nostre cas, aquests 3 nivells energètics seran tals que la freqüència necessària per passar del nivell 1 al 2 coincideixi amb la del fotó que volem atrapar, anomenat la senyal, i per passar del nivell 2 al 3 coincideixi amb la del pols control. Preliminars. Abans de començar, hem de revisar alguns conceptes que són fonamentals per poder construir una memòria quàntica. Primer, hem de saber que un àtom de 2 nivells absorbeix al màxim la llum que incideix sobre ell quan aquesta llum vibra a una freqüència molt concreta, la seva freqüència de ressonància. Aquesta capacitat d'absorció decreix suaument a mesura que ens allunyem d'ella. Per exemple, en aquest cas, l'absorció serà del 50%. Passa el mateix si només ens fixem en 2 nivells, nosaltres utilitzarem l'1 i el 2, d'un àtom de 3 nivells. Ara bé, dirigir el pols control cap als nivells 2 i 3 tindrà un efecte en l'absorció entre els nivells 1 i 2. Concretament, mentre aquest pols estigui incidint sobre l'àtom, el segon nivell es separarà en 2, la qual cosa generarà 2 freqüències de ressonància, una per cada nou nivell, diferents a la freqüència inicial. En conseqüència, apareixeran 2 nous màxims d'absorció. També podem aconseguir que l'absorció on abans hi havia un pic es torni exactament 0. Això permet que tota la llum que vibra amb l'antiga freqüència de ressonància viatgi sense ser absorbida, és a dir, estem enfront d'un medi transparent. A més, en aquesta zona la llum viatja molt lentament, una cosa que ens serà de gran ajuda si volem caçar fotons. Elaboració. Ara ja estem llestos per elaborar la nostra memòria quàntica. 1. Agafi l'àtom de 3 nivells i enviï el pols control cap als nivells 2 i 3. Això crearà 2 màxims d'absorció i induirà la regió de transparència. 2. Quan la senyal que volem atrapar es trobi totalment dins la zona transparent de l'àtom, apagui el pols control. Així, la separació del segon nivell desapareixerà, recuperant l'absorció típica de l'àtom de 2 nivells. La senyal quedarà absorbida i emmagatzemada dins de l'àtom, ja que aquesta justament vibra a la freqüència de ressonància original, on ara hi ha màxima absorció. Ja tenim la nostra memòria quàntica. 3. Per recuperar el fotó guardat, torni a encendre el pols control, creant novament una regió de transparència, i esperi fins que la senyal surti d'aquesta. Ara que té una memòria quàntica, ha de saber que la seva conservació requereix cures quasi contínues. No és pas una tasca fàcil. De fet, aquesta necessita tanta atenció que alguns inclús dirien que quan et regalen una memòria quàntica, tu ets el regalat. A tu t'ofereixen per l'aniversari de la memòria.